S'estrena una pel·lícula rodada a Porreig. L'antic cinema de la Colònia Vidal va acollir aquest dimecres la presentació de la pel·lícula Terra de Telers, una pel·lícula rodada íntegrament a la comarca del Berguedà i especialment a la Colònia Vidal. Després de successius endarreriments de l'estrena per culpa de la pandèmia que ha comportat el tancament de les sales de cinema, finalment, el dia 11 de desembre, es podrà veure a 25 sales de tot Catalunya i simultàniament a la plataforma online Filmin. També a Porreig, el cinema de Cal Vidal es podrà veure durant 3 dies, 11, 12 i 13. El director del film, Joan Franc Xaransonet, es considera un porreixenc d'adopció. Farem aquest acte romàntic de reobrir el cinema del Museu Colònia Vidal durant el cap de setmana de l'11, 12, 13, perquè la gent pugui estar veient cinema a un lloc on hem rodat una de les seqüències de la pròpia pel·lícula i per també fer aquest acte de rehabilitació dels propis espais de les colònies industrials. La pel·lícula és una producció de Patxuli Films amb participació del Consell Comarcal, l'Agència de Desenvolupament del Berguedà i l'Ajuntament de Porreig. La trama gira al voltant de la història de la Julieta, una teixidora, i tot el seu cicle vital des que arriba a la colònia el 1923 fins que tanca la fàbrica el 1980. Quatre actrius diferents interpreten aquest paper. La berguedana Alba López n'és una. La Julieta és una dona, la vam crear de seguida una dona optimista i vital perquè era la manera que podíem transmetre un optimisme en unes condicions tan dures de vida. Per tant, ella havia de ser una dona vital i si la Julieta és una dona molt vital, passa, evidentment, quan arriba és una nena petita que descobreix el món i s'adapta, com tots els infants que s'adapten, doncs molt ràpidament, en el moment de la seva adolescència, que l'interpreta la Laia Díaz, perquè l'interpretem quatre actrius diferents, això ha estat divertidíssim i dificilíssim a la vegada. La Laia Díaz, clar, és l'adolescència, l'enamorament, li arriba la llum a casa, però també l'enganxa a la Guerra Civil. Per tant, també hi ha tot aquest pes tan dur d'unes pèrdues terribles que pateix la família, com van patir la majoria de famílies en aquell moment. L'actriu també és autora del guió, basat en experiències personals de la seva àvia i altres dones de les colònies industrials. I és que la pel·lícula posa en valor la vida de les famílies a les colònies i especialment de les dones. Segur que totes eren feministes, però l'etiqueta no se coneixia. Ara la coneixem i la lluitem. Però en aquell moment la paraula feminisme segur que elles no haguessin sabut què volia dir. Però sí que eren dones i sabien què volia dir ser dona. I per tant és una pel·li de dones. Elles no lluiten per ser diferents, elles somriuen amb tota la càrrega que porten, perquè porten, bueno, sí, clar, porten integrat, que és el que els hi toca fer. Ni tan sols, ni la Julieta, ni tan sols s'ho plantegen. No s'ho plantegen, ho porten amb humor i ho porten tot, i ho tiren endavant tot. I per mi aquest era l'homenatge, per això dic que parlo de dones, perquè elles no lluiten res, simplement fan la vida que els hi ha tocat fer i la tiren endavant i la porten amb un somriure i endavant les atxes. Per això dic que és una pel·li de dones. És una pel·lícula que també desmitifica una miqueta aquest món tan dramàtic que se'ls ha donat a les colònies, perquè com que justament és el punt de vista d'aquest personatge, la Julieta és una persona molt optimista, molt oberta, amb moltes ganes de viure, i el que hem fet és intentar fer un punt neutral on hi ha llums, hi ha foscor, on hi ha alegria i hi ha tristesa. I alhora és una pel·lícula que, òbviament, com que passen 60 anys i passen molts fets determinants de la història del segle passat nostre, com és la industrialització, l'arribada de la llum, l'arribada dels cinemes, l'arribada de la, o sigui, la república, la guerra civil, com es va viure dins d'un nucli tancat, com és la colònia, que és molt diferent de com es podia viure fora, la dictadura, tota la dictadura, la postguerra, i el fi de la dictadura i el tancament de les colònies. Doncs com que passen totes aquestes coses, doncs clar, nosaltres ho determinem amb quatre personatges molt clars, no? Que són aquestes quatre etapes que veiem interpretades en quatre Julietes diferents. La pel·lícula és una de les 6 produccions candidates al Premi Gaudí a la millor pel·lícula de l'any i compta amb la participació d'actors i actrius de la Catalunya Central i d'altres amb trajectòries consolidades al cinema i al teatre català. Per això es demana a la gent que no tingui por i vagi al cinema. Ara que tenim la possibilitat, que s'acosten festes de Nadal amb totes les mesures de seguretat que tots ja tenim ben apreses i amb responsabilitat,
però aquests espais són supersegurs, per tant, hem de tornar a omplir els cinemes. El cinema català us necessita, espectadors, i Terra de Talers us necessita, per tant, tornem a omplir els cinemes, tornem a omplir la vida de cultura. A més de la Colònia Vidal, la pel·lícula també es podrà veure als cinemes de Manresa i de Vic i a la plataforma online Filmin.